Benvinguts al Canal Marrec. Aquesta és la primera retransmissió de la temporada i ens trobem a Sabadell doncs fent una actuació amb les colles de la ciutat, Caselles de Sabadell i els Minyons de Terrassa. Sí. Molt bé, Àlex. Perfecte. Doncs aquesta serà l'equip que tindrem aquest any a Canal Marrec. Gràcies a en Pau Gaia, gràcies a en Bigotis, gràcies a qui està gravant, l'Ester. I en JR, amb els logos, amb els Cairons, també en Jaume Llunell, la Marga, en Valentí. En Pau m'està donant tot de noms que vagi afegint aquí dintre. En Petri, que també està gravant, la Maite, en Sebastià. Bé, gràcies a tota la gent que està fent possible que Canal Marrec existeixi aquest any. Anirem millorant, anirem fent alguns directes, de moment avui no ho és. L'Àlex s'encarregarà molt de les entrevistes amb les altres colles, que té ganes de socialitzar. I tant. I anirem explicant breument què fem a les actuacions. Gràcies per seguir-nos.
Ja. Oh, bé, pots fer-ho.
Thank you.